Hola, soc la Francesca Garcia, cap de Departament de Difusió del Museu de Badalona. La meva tasca principal dins del museu és la de dissenyar i coordinar la producció de les exposicions temporals. Aquest és el principal motiu pel qual he escollit com a peces destacades pel Dia Internacional dels Museus un conjunt de documents que van ser exposats en una mostra titulada La gran il·lusió als cinemes a Badalona. Una exposició que, com ara us mostraré, ha tingut per mi un gran significat en la meva vida professional. Els documents que us vull presentar són un conjunt de més de 300 programes de mà de cinema que es van poder reunir gràcies a les col·leccions particulars de Núria Casals i Abel Mariner, Jordi Sapé i Xavier Salsas, juntament amb el gran nombre també que es conserven a l'arxiu del museu i on també tenim un gran nombre de fotografies dels diferents cinemes que van haver-hi a Badalona, com el Nuevo, el Picarol, el Victòria, el Principal, la Salut, el Verbena, etc. Per poder començar a treballar en el disseny d'una exposició, després de conèixer evidentment el guió, el primer que faig és buscar recursos i fonts d'inspiració que m'ajuden a decidir l'estètica, els colors i en definitiva dissenyar l'escenografia de l'exposició. Posteriorment, ja amb la sala buida, comencen els treballs de preparació i producció amb tot l'equip, tant de col·laboradors externs com del propi personal del museu, que amb la seva feina i professionalitat aconsegueixen materialitzar el projecte expositiu tal com l'hem planificat. Una feina que, com podeu veure, és totalment de producció pròpia i que realment va ser molt interessant intentar captar i saber transmetre l'essència del món del cinema i en concret recrear els aspectes que el guió de l'exposició ens marcava, com és el cas dels dos actors protagonistes, en Gary Cooper i la Marilyn Monroe, coronats per una estrella lluminosa. I ara és aquí on us vull mostrar el per què aquesta va ser una exposició especial per mi, perquè era un repte aconseguir exposar d'una forma original, enginyosa i atractiva, però sobretot pràctica, els més de 300 programes de mà de cine que podeu veure en aquestes imatges. L'objectiu primordial era aconseguir que els visitants poguessin pràcticament tocar i llegir de prop aquests documents que formen part de la memòria col·lectiva de tots nosaltres. Una col·lecció esplèndida que va donar l'oportunitat de recordar aquells temps quan anàvem al cine, als cinemes, sobretot les tardes de diumenge, perquè realment era el principal entreteniment que teníem, on es podia menjar i gaudir de la doble sessió. Bé, i acabo amb aquesta imatge de l'equip del museu i els col·laboradors que van fer possible la realització d'aquesta mostra. I també recordar-vos que, amb motiu de l'exposició d'aquests cartells de cinema, d'aquesta gran exposició, el museu va editar la publicació La gran il·lusió de Núria Casals, que per tots aquells que no vau poder gaudir d'aquella mostra, el teniu al vostre abast. Res més, esperar que aquests temps difícils passin el més aviat possible i que ens tornem a retrobar a espais com els cinemes, com els teatres i, evidentment, com els museus. Gràcies.